Hola aventures, què tal esteu? Us saludo des del Japó. Aquesta vegada us porto un vídeo totalment diferent i m'agradaria que m'acompanyéssiu perquè descobrirem una de les botigues que més de moda potser estan dintre del país. És una cadena de botigues i veurem el seu contingut que ens amaga dintre d'elles. Si ets un friki, queda't. Si no, també ja veuràs que segur que t'agrada i així també a la vegada podràs viatjar pels seus passadissos i us ensenyaré tot el que hi ha en el seu contingut i què s'hi ven i com es ven. Així, em voleu seguir? Endavant! Ens trobem dins de la botiga Book Off. D'aquestes botigues a dintre del Japó n'hi ha bastantes i són botigues de segona mà. Segona mà en el sentit no que hi trobis productes que estan ja per tirar a la basura, sinó gent que té productes que poden sortir per part de col·leccionisme. En aquest cas, aquí podem trobar des de clauers, o sigui, n'hi ha milers de clauers. Ho podeu veure a cada banda. Ninos, producció de ninos també, que ja no són clauers. Pots buscar, n'hi ha de Pokémon, de bastantes varietats de vehicles. També zones de joguets de trens. I bastantes coses també, com stickers. Clar, direu, què m'està ensenyant el Toni? Ara anireu veient, ara anireu veient. Aquí tot de vinils. També, però milers de vinils. Se suposa que tots m'estan... Mira, un de Mary Poppins. Se suposa que al principi tindrien que estar amb bona qualitat i segons la qualitat que tinguin, doncs tindran un preu o un altre, en aquest cas. Com menys valor tinguin, se suposa que l'estat o el valor que li vulguis donar a mi mateix serà més baix. I n'hi ha de bastant cars, o sigui que potser si es mires el preu i demés, doncs, a nivell de col·leccionista podria ser bastant, bastant interessant. Podeu observar, la secció de vinils és molt, molt gran. Sí que en alguna altra botiga que he estat he anat veient que la gent se'ls mira bastant, o sigui, això vol dir que hi ha seguiment d'això. Una altra de les seccions és de muntar maquetes. O sigui, ho veieu? Només perquè us feu una miqueta la idea. N'hi ha de tot, o sigui, des de joguets de bola de drac, amb maquetes d'avions, de vehicles, siguin motos. N'hi ha de bastant antigues, que aquestes també... A veure quin preu ronda això, ho posa, si un 5.000, déu-n'hi-do. Després tot de figuretes, per la gent que els agrada més fer col·lecció de figuretes de diferents ànimes, de diferents sèries japoneses. Aquí al fons no gravaré molt perquè no em vegin, són nois que estan jugant a cartes en aquest cas. Sí, ara us ensenyaré també la secció de cartes, però primer de tot que veiem la gent treballar, però tampoc no vull que em vegin que estic gravant molt, perquè si no també no et criden gaire l'atenció, però se't queden mirant perquè tampoc no agrada gaire que es gravi aquí a Japó. Tot això també són de nines i de més per fer col·lecció. Anem a una altra secció. A l'entrada tot hi ha vitrines, amb coses més valuoses en aquest cas perquè puguis anar mirant i això vol dir que estan més ben conservades o a la vegada estan més buscades i que hi ha poques còpies a dintre d'aquestes botigues. També podem veure de la saga Star Wars, de Marvel, Iron Maiden, els Avengers, perdoneu, Spider-Man. També col·lecció de Star Wars, bola de drac, de bola de drac, One Piece i demés, hi ha bastanta varietat. Hi ha, mira, Rurouni Kenshin, molt bona sèrie, la vaig mirar quan era petit. Així us dic, hi ha de tot, de tot i més. Ara aquí entraríem a la secció de cartes, no hi ha ningú, tampoc no vull... Ja ho veureu, potser ens trobarem a gent que les està mirant i buscant al lloc on hi hagi més de col·lecció més important.
stickers, també són bastant famosos aquí dintre del país. Us dic, no, de que n'hi haguin repetits no n'hi ha gaires. Tot això també són cartes i cartes i cartes. I aquí ja ho veieu, aquí ja hi ha les que valen una miqueta més. Des de 4 euros. I anar pujant els preus segons la quantitat que en tinguin ells amb estoc, en aquest cas. Ja us dic, és que n'hi ha moltes, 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 moltes. Pots trobar de totes classes. Exactament, tampoc no sé ben bé com quantes col·leccions hi ha, perquè tampoc no faig jo seguiment d'aquesta temàtica, però ja us podeu imaginar que ara molt veieu, aquí hi ha un noi que n'està buscant en aquest cas, i aquí ja és milers i milers de cartes. Aquí al fons, tot de còmics. Al principi són, veieu, són col·leccions senceres, potser és la primera temporada. Agafarem un altre. Bueno, aquest no, mira. Mireu aquest, que gran que és. Si venen tots aquests packs. Ja us dic, és milers i milers. I aquí és la secció de videojocs. Aquí pots trobar bastantes coses que poden tindre valor, perquè en aquest cas, si vas a la secció de retro, pots trobar gangues que després, si les portes cap allà i les fiques a Wallapop, pots fer algun euret de més. Podeu observar aquí, hi ha totes les que més o menys estan més ben valorades. Aquí és tot de vídeos, DVDs. Hi ha molts que estan en molt bon estat, hi ha molts, jo crec que també deuen estar de primera mà. No ho tinc del tot clar, però hi ha molt bones coses que estan ben conservades. Allà sí que he pogut veure que hi ha jocs que són ja l'últim que ha arribat, però la majoria de coses és coses ja usades. Aquí entrem ja a la secció de CDs, de música i varietat. Alguns, no sé si també són, no ho sé. Ja us dic, com hi ha varietat de tot i està una miqueta barrejat, tampoc ben bé no sé què dius, tot de llibres, CDs, més llibres. O sigui, us estic fent una miqueta de tour perquè veieu el contingut d'aquestes botigues. Ja us dic, a cada ciutat n'hi ha unes quantes. En aquest cas estem dintre de la de Bukov, que principalment està amb el sentit de tot de llibres. Aquí hi ha molts ànimes, bueno, mangues. Hi ha col·leccions, a vegades si a algú li falta algun, doncs ve aquí, busca el que li falta i acaba la seva col·lecció i el pot aconseguir molt més barat. Per 10 que res, és uns 70, 80, 80 cèntims. O sigui, ja us dic, també hi ha molta gent que ve amb aquests espais i es miren els còmics per passar una miqueta l'estona. M'hi he trobat bastant, o sigui, ja potser ni els compren ni se els fiquen a llegir, o potser llegeixen una miqueta i segueixen mirant a veure el seu contingut, saps? Amb aquest passadís deixarem que la gent llegeixi tranquil·lament, perquè n'hi ha bastanta. Aquí ja deuen ser més aviat llibres normals i de més, com podem observar, també hi ha un senyor que està llegint el llibre per potser si li interessa de més. Aquí a l'entrada també es troben bastants packs, potser dels més interessants i últims o que es volen treure de sobre. Una miqueta més de llibres, un altre passadís amb milers i milers de llibres i l'últim amb molt més llibres. Però també us voldria ensenyar una miqueta l'entrada des de fora, així veureu com és el des de fora, perquè estava plovent i he començat el vídeo, en aquest cas, i així almenys veureu el del tipus de botiga que us estic parlant. Veieu? Bukov i després hi ha els Harov. Els Harov també és més o menys el mateix, però amb molts més productes d'electrònica i de casa i de més. Per això també puc fer un altre vídeo a part i podreu veure així el mateix vídeo.
Ara us voldria ensenyar una miqueta el tema de les vitrines. També entro una mica així perquè no em vegin tampoc tan descarats els que estic fent el vídeo. Veieu que hi ha més productes seleccionats, que per ells potser té una miqueta més de valor en aquest cas. Jo aquí baix de les Play 5, que tindria que mirar exactament a quan la venen i així ens farem una miqueta a la idea de a quins preus estem rondant, perquè està molt, estan amb números tan alts i tampoc no em sé ben bé el canvi que hi ha ara mateix. O sigui, en aquest cas són 72.710 yens, estem parlant de 504 euros, aquesta Play 5. No sé ben bé a quin preu el tenim allà, si algú m'ho pot dir més o menys, doncs també ho sabrem. I aquí molts jocs clàssics, des del Mega Man, Batman... És que n'hi ha molts. Pots tornar una miqueta boig, jo, el Donkey Kong, el 64, unes quantes figuretes també. La Nintendo Switch, que n'hi ha bastantes. I una de les coses que potser us arribeu a preguntar és si amb aquests jocs es pot arribar a fer baixar el preu, i no, perquè ja ho hem provat i no es pot. Una màquina expendedora de cartes. O sigui, el preu que hi ha és el preu que ells ja et marquen, encara que tu agafis una varietat d'aquestes, o sigui, agafes dos o tres figuretes i els dius, ostres, em feu un pack per 20.000 yens en vez de tot si em sume 25.000? No. O sigui, el preu ja és tancat perquè ja han comprat el producte amb un preu i ja està. I tampoc en aquest cas, a dintre d'aquest supermercat, no hi trobarem pas que ens faiguin el tax-free. El tax-free s'aplica a molts locals del país perquè el turista, mostrant el mateix passaport, tingui un descompte d'un 10%. Així que en aquest cas no podria ser aplicat, o sigui, ho pagaries i ja està. Sí que hi ha moltes botigues dintre del país que t'ho apliquen i està molt bé perquè encara així t'emportes un petit descompte de més a més. Crec que ens faltava aquest últim passadís per mostrar-vos i així ja ens fem una idea de tot el contingut que s'hi pot arribar a trobar a dintre d'un establiment d'aquests. Ja us dic, hi ha bastant recorregut de productes, de gent durant tot el dia, perquè hem vingut a varis de dintre de Japó i ja us dic, hi ha un constant de gent entrant i sortint, comprant, mirant. També fan servir molt el mòbil per a veure si hi ha alguna figureta que valgui molt la pena i així doncs, també a la vegada doncs, vendre-la per internet. Suposo que cadascú fa el seu petit negoci. I res més, només volia fer una miqueta d'introducció amb aquest món una mica més friki, que també a mi a la vegada també m'agrada, i n'he visitat uns quants, i és una manera també a les tardes, quan ja no tens res més a fer i s'ha fet fosc, doncs vens aquí i passes una miqueta més les... No dic les hores, però sí una estoneta, i si veus alguna coseta interessant, doncs la compres i ja la tens també com un souvenir per tu mateix. Sens més, us he fet directe al vídeo, ja ho veieu, o sigui, un tour directe sense anar i fer un varis vies, perquè així ho he trobat més adient i a la vegada doncs, em centro més en un moment tindré la gravació i no esplaiar-me tant en mirar una cosa i tindré que fer una edició tan llarga i així no... Gaudir una miqueta més les vacances i no dependre tant d'això. Sens més, moltes gràcies per veure el vídeo fins al final. Com sempre dic, si voleu comentar alguna cosa, deixeu un comentari aquí baix. Un m'agrada perquè així veig que el contingut agrada, com és lògic. I si us voleu subscriure, sempre sou benvinguts a la comunitat. Gràcies de tot cor. Toni a l'aventura. Gas des del Japó!